adelante. Lo mismo que antes. Bueno, bona tarda. Aquest petit grup. Ara farem el segon concert d'avui una mica per celebrar aquest Nadal, que hi ha conversació natural, que va ser molt poca gent i de manera estranya. I no hem pogut fer com cada any, el concert quasi de tots els que integrem l'escola. Se'ns ha acudit fer un concert de germans, perquè a l'escola tenim molts germans que fan el mateix instrument o diferents instruments, i ens ha semblat que era una manera també d'adequar-nos al moment, reduint el públic. De totes maneres hem fet dos torns. Abans acabem de fer un torn també d'un grupet d'alumnes i ara fem l'altre. El següent concert el farem el divendres, el farem a l'estudi i el farem sense públic. Tindrem com uns 12 nanos, però els tenim separats i aniran passant i ho gravarem en streaming, per tant el podreu veure també en directe. I bueno, hem hagut de reduir en general el que fem cada any, ni grup ni res de tot això, malauradament ho deixo una altra vegada. Només moltes gràcies a que esteu aquí, sabem que Barcelona està horrible, encara hi ha algú per arribar, comencem de totes maneres i que passeu una breu però bona estona. Molt bé.
l'altre. Puja un lado sobre. Ara tocarem dues peces d'Elga per violí i piano.
això hem acabat aquesta part del concert. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Moltíssimes gràcies al mossèn per donar-nos el seu espai, les psicotries i el piano i estar aquí. Gràcies i que tingueu bon Nadal.